El Protocolo va començar amb un projecte d'investigació que es deia Tantra, i era una mica, jo volia investigar sobre tot el tema de la sexualitat, dels instints sexuals, no? Llavors una mica aquesta va ser la motivació principal, la sexualitat i la seva relació sociològica, una mica. Llavors, vam començar, com dic, aquesta investigació va ser completament teòrica, llavors investigant molt de cinema, de literatura, de tot això. Llavors, a partir d'aquí vaig començar a treure els aspectes que em semblaven a mi més interessants o que jo volia parlar i vaig fer, diguéssim, un guió de la peça. I a partir d'aquí, llavors vam començar amb aquest guió, vam fer els textos, vam fer la part de vídeo que surt a la peça i vam fer la música també, i després l'últim pas va ser la residència física, per fer crear tot el material físic entorn a aquesta sexualitat. A veure, la peça molt té, així com la ideologia més gran, té el Georges Bataille, que és un filòsof que parlava molt, i el seu llibre sobretot de l'erotisme, parla dels dos pols, diguéssim, del bien y del mal, ¿no? Hay una parte que te lleva al mal, ¿no? Que hay una parte de exceso que cuando la pasas es como la muerte, ¿no? El mal es la muerte, ¿no? No es el mal, es la muerte, ¿no? Llavors això és el que buscava a la peça, ¿no? Alguna cosa que nosaltres volem controlar, que es lo que nos hace el protocolo, ¿no? Queremos controlar nuestro cuerpo, nuestra forma tal, però hi ha un instint de dintre que te está llevando una mica cap a l'accés, cap a coses que te van a hacer luego daño a nivel en el corazón, en tal, no? Hi ha una mancança econòmica molt forta i en aquests moments és molt difícil treure projectes davant i tot això. Tot i així, les coses es fan i la gent està fent projectes sense calés, sense com es pot, no? En condicions molt mínimes, perquè els teatres estan tenint molts problemes per sobreviure, però jo crec que a la llarga això, si continua així, serà un problema perquè al final la gent no es podrà dedicar a això. L'Estruc per mi és quasi casa meva, perquè soc de Sabadell, llavors he estat des de que vaig començar a ballar sempre he estat venint a l'Estruc, per anar a sales, sempre m'han apoyat molt i em sento realment molt bé. Llavors estrenar la peça aquí és com, per mi és a casa, amb la qual és el millor. Amb unes condicions superbones, en un teatre, que pots tenir això una setmana per treballar bé, per estar amb els detalls, llavors molt bé.